Benvinguts a Tastar Birra. Programa número 6. Comencem. Avui portem una novetat, Què és? que els tres que estem aquí fent el programa tenim cascos, per fi. Programa I- número 6 i per fi ens escoltem tots, eh? Sí, fem el primer programa que fem en condicions. A poc a poc. A poc, sí. I jo sóc el Xixi i aquí al meu costat el Reina i avui us parlarem de... Avui us seguim amb la nostra ratxa de cerveses locals amb una Czech Premium Pale Lager. M'encanta. I avui de música us portaré una mica de tot. Grups que m'agrada una cançó, però la resta no. I després, per acabar el programa, una sorpresa final. Un grup txec molt bo que he trobat. O sigui, són 3 cançons de 3 grups diferents. Sí, avui em salto les normes. Cada qual pitjor. No ho sé. I Vosaltres valoreu. després la notícia. Ah, i la notícia, clar, el punt fort del programa. Sí. Bé, comencem. Doncs comencem explicant una mica el que és l'estil del que és una Czech Premium Pale Lager, que com el seu nom indica, doncs és una lager amb considerable caràcter maltós, amb un final rodó, que hauria de convidar a seguir bevent-la. Té una amargor forta, però molt neta i sense astringències finals. Són aromes de maltes i llúpols complexes d'intensitat moderada Sí, cerveses que no tenen gust de a alta. Són lagers, al final són unes lagers txeques que es diferencien una mica per això. I important, la carbonatació és de baixa a moderada, per la qual a mi personalment m'ha agradat més. Vale, doncs... Llavors obrim una jo o què? t'he portat avui una Praga i una Staropramen. Vale. Quina et fa més ràbia? Cap, Cap? perquè... Doncs comencem amb la de No llauna. en conec cap. Aviam com sona, va. A veure si la saps tirar bé o no. Jo sempre es tiro bé. Sí, surt perfecte. molta Sobretot espuma- els últims programes t'has lluit tirant Si la surt molta cervesa. espuma és perquè la birra està mal feta. Clar, no es pot Això veure sap clar, tothom. Bueno, veus que si et sembla, el color ja és Molt clar. potser un punt més fort que una lager normal. Jo veig molt clar, això. Bueno, és clar perquè és clareta, no és gens opaca, però com a color és intens. No és groc pàl·lid aquest. L'aroma. Sí que té l'aroma maltós i a veure el gust. Aviam, prova. Mira què et sembla. És una lager més forta, bastant més forta que... A veure, dona'm que la provo. Sí que té moltes... Les maltes són com més... Són diferents, diguem. És un punt semblant a l'altre dia que vam provar les Bolldams, no? S'assembla més Dic les Bolldams. les Bolldams, que Les una Bolldams. Bolldam i una Epidor. Ni me'n recordo de quin tipus de cervesa eren. Tio, esa. Pues això, què et sembla? T'ha agradat? Sí, m'ha agradat. L'únic que últimament no estàs fent veure cervesa un punt S. No, aquesta està bona. En teoria anem a parlar de cerveses artesanes a cada programa i això no té res Aquesta d'artesà. artesana no és, això és veritat, però ja veuràs quan et porti la Cruzcampo contra Sant Miguel. Vale. Aquest serà el programa estrella de la temporada, no? Diguéssim. Aquest és l'últim episodi, L'últim capítol final. l'última batalla. L'última batalla. Vale, doncs et sembla si escoltem un tema de Super Submarina que es diu LN Granà. És un grup indie pop de Baeza. Grupazo també, no? A mi aquesta cançó m'agrada, la resta no. Vinga, va, deixa'm escoltar. Vale.
llegar a escalar esta montaña, volar y a tu lado aterrizar del Veleta Sacromonte sin mirar. Podría viajar a Granada con mi nave espacial y el paseo de los tristes alegrar si te pones a bailar. Las estrellas nos alambran al pasar. Siendo tan pequeño el universo, ¿cómo pudiste caber allí? Siendo tan eterno este momento, ¿cómo me voy a querer morir para quedarme sin ti? Doncs estàvem escoltant la cançó LN Granà, que parla d'aquesta bonica ciutat on va viure el meu germà, que avui està aquí als comandaments. I res, ara passem a la segona cervesa, no? Vinga, va, a veure si Quina aquesta és t'agrada aquesta? més. Aquesta és una que es diu Praga, després ja la veureu a les Que fotos. original. És de la República Txeca i es diu Praga. Clar, és un bon reclam. La casualitat. Coses de la casualitat. Sí, i per què l'ampolla verda? Això no ho sé, no ho entendré mai. Jo, si fes cervesa, no posaria mai ampolles verdes. Sí, diuen que és pitjor, no? Per quan li dona el sol i això. Clar, es conserva pitjor, però bueno, al final cadascú... Bueno, ja tampoc tenen gaire sol a la República Txeca, que diguéssim. A veure, oh, mira com sona aquesta. Aquesta sona millor que l'altra, eh? Sí, oi? Bueno, l'altra de llauna, és molt difícil de dir aquest nom, Staropramen. Millor mireu les fotos, són fàcils de trobar. Sí, ja farem una foto, la penjarem a l'Instagram, Tastavirra Podcast, no? Tastavirra Podcast, busqueu-nos, seguiu-nos, I feu like, encara que no us hagi agradat. denle al like, ni que sigui per les cançons. Sí, les cançons és el millor del programa. Bueno, comencem, vinga, aquesta birra, ja només tirar-la, el color ja és una mica més suau, veus? I l'espuma s'ha anat corrent. I l'espuma s'ha anat molt més ràpid, per lo qual indica que potser no és tan premium, com diu a l'ampolla. I els aromes? Els aromes segueixen sent maltosos, la veritat és que m'agraden més els altres, però no et sabria tampoc dir per què. Simplement és com més personal. Si no saps per què és que potser no en saps prou. Tu ets el mestre cerveser del programa i... No és que no en sàpiga prou, és que no en sé res. Ah, vale. Molt bé. Aviam, Prova-la deixa'm tu. tastar. No, és que, clar, tu quita la palanca si no me deixes provar. Bueno, perquè clar... Les he comprat jo, no? És veritat, això és una que hem de parlar perquè crec que no hi ha hagut cap programa que hagi comprat jo la cervesa, sempre les has comprat tu. Bueno, però tu em poses al sopar, això ja és un cas. És veritat. Ens compensem. Sí. Bueno, què t'ha agradat? Què t'ha semblat? Mm, Què t'ha parescut, anava a dir, què m'ha parescut? Doncs m'ha parescut, no sé, una cervesa d'aquestes, un punt aigualida, amb gas, Sí? una beguda amb gas, amb un cert regust a cervesa al final. Vas ben encaminat. A mi tampoc m'ha agradat gaire. No he notat tant les maltes com a la d'abans, però he vist molt millor la d'abans. Té I ja està. Té fins i tot potser un cert punt a diacetil o DMS, que són dos fallos Ah, sí? de cerveses. No sé diferenciar quin és quin, però algun dels dos el té segur. Doncs queda molt bé, aquesta cervesa. Això ha quedat molt bé. Sí, doncs avui guanya la Staropramen. Staropramen, que Staropramen. fa 150 anys que fan cervesa, o sigui que Bueno, l'han de fer bé, si fa 150 anys que la fan. algú bé la fan. Molt bé, doncs ara escoltarem un altre grup d'aquests que només m'agrada una cançó, però el grup no. Que el grup es diu Columpio Asesino, i els vaig descobrir quan vam anar a veure Berry Charrac a la Mirona, Sí. que és un grup de Pamplona que fa rock electrònic i Berry Charrac els va versionar justament aquesta cançó. A veure, il·lumina'm.
t'estic il·luminant ja. Ven conmigo, vamos hoy a divertirnos. Yo te pintaré un bigote, necesito un buen azote. Maraca loca, piano ardiente, nunca fuimos delincuentes. Gafas negras en la noche, vamos niño, sube al coche. Siempre te gustaron largas, amarga baja. Ni valiente ni inconsciente, es la marca en nuestra frente. Amantes en el precipicio, no me vengas con que es vicio. No me vengas con que es vicio. No me vengas con que es vicio. Hasta el fondo la apostamos siempre todo, bailando, danzando entre los muertos, el son de los cascabeles. Verdaderos duralitas rodean la ciudad, no caímos en la trampa, hemos visto la cocina y vuestros hornos, no nos gusta cómo huelen. Te voy a hacer bailar toda la noche. Vamos a Berlín, no quiero reproches, carretera y speed, toda la noche. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches, carretera y speed, toda la noche, toda la noche. Doncs això és Columpio Assassino. Aquests se'n van a Berlín, per allà a prop de Praga, que és d'on són les cerveses avui. Vale, ja, ara estic recordant quan jo estava en aquell concert, Sí, que preguntant-me què estan tocant. Ens vam mirar tots i vam dir, què és això? Vale, doncs ara ja ho sé, moltes gràcies. Sí, veus, ja ho saps. Una cançó que no tornaré a escoltar. Ja la podràs escoltar a la nostra llista de tastar de birra a Spotify. Llista Spotify. I ara anem a la notícia. Ara, vinga, va. Va. La notícia és de Perú 21. Perú 21, diari de referència. Una notícia crec que és del 2015, o sigui, és molt actual. Vale. Tirant d'arxiu. Has vist un vídeo on a un repartidor de cervesa se li cauen un pilot de caixes al terra i se li trenquen totes les cerveses? Alguna hauré vist, sí. Sí? Per? Va ser molt viral. És un repartidor que estava repartint Quilmes Sí. i va trencar 40 caixes de Quilmes en 90 segons. El vídeo us el recomano, busqueu-lo, Però com sisplau. se li van caure, com? Sí, intentant descarregar i transportar, doncs el típic que vaig a caure com Bueno, un dòmino, saps? Vaig a caure tot així a saco, 480 botelles van ser destruïdes. Déu-n'hi-do. Els hi va fer tanta gràcia
els de Quilmes que li van regalar un viatge a la Copa Amèrica 2015 a la partida. Perquè De lo viral que es va fer es el va fer tan vídeo. viral que a la gent els hi va agradar el vídeo i res, això, al final van dir, doncs mira, te recompensem amb això. I per acabar, com que avui hem parlat de cervesa txeca, Sí. t'he portat un grup txec que he descobert avui mateix a la tarda, que ja veus que és un temazo, però dels bons. Però un moment, quantes estones està buscant grups txecs? 30 segons. 30 segons i em portes ja una cançó, és que no la vull ni Que és- escoltar. que és- No la posis, no la posis. No, ara t'ho dic en sèrio, és el temazo txec per excel·lència. O sigui, si tu vas a la República Txeca a una discoteca a Praga, posaran cervesa Praga d'aquesta, Sí. que hem provat avui, i aquest No, la que ha temazo. guanyat està bona. Ha guanyat, sí, la que ha guanyat està bona. I recordar les xarxes socials, no? Instagram, que és Tastavirra Podcast, tot junt, I res, esperem que us hagi agradat aquest programa. I fins a la fins propera. al número 7. Sí, Que vagi bé. vagi bé. Yomana sardi voladai, yamandeve. Alimono sardi manaman chegaras ala tori, ala kahlibes adakade, anomasai. Ardima shordi esai, ala fai. Yomamase. Aini mama sabakere. Oidi samaha, igaramona made. Ai mina socratari boda e cedere famine. Oh, di samamandi kalara, anibofundi sanamena. Ai nema forti alla cordita. Agi sonati dore, okolati fe. Nisomotochi kartamase, ardi fammanes, akali lorda. Igeno namasalade, avada manave, io sole. Yamana fonima ondo sige mama fa e ona. Odu sodi godu kore tkun sumu kalai, salemai. Immandu seller tagamanan bibe faladu be maladan bu sadari. Wani manamasu badabachi, wala monsa manadide, immandu babi. Winga no saki mama no satka inna bunana, ondi salta arriva c'è il massaggi. Yap, tip, shihip. Yap, tip, shihip. Binyama, disse, andi, wanda, andi sat, winga babavi. Wina masuga manaldi, lambardita, giocamasi, wanda budi baffa baduyu. Wani ne mana mardi deve, samana madi babali, e mama suda di fadu. Yap, tip, shihip. Yap, tip, shihip. Wandi seba, wanyamala, wandi sema, diza malabe. Sorry manaseri, aldarito manchal fadifosa. Iamo mamma se, e balero. Iamo la sera giva fol de batinosa, e avanti vacciai, e fuori farasai. Yap, tip, shihip. Yap, tip, shihip. Winyamati babala, prima sababi. Wam, imama su, wamamita. Yap, tip. Shihip, yep, shihip. Even on the set, and I'm a bit to my man, I said, oh, yeah, my baby, somebody.